de la Diputació, conjuntament amb el Consell Comarcal, l'Ajuntament i l'Incasòl, visitem la Colònia Güell. Hem visitat l'obra de Gaudí, la cripta, i hem consensuat les línies estratègiques de futur per preservar aquest patrimoni arquitectònic i cultural tan important. De fet, la visita ha estat molt interessant. Fa molt de temps que a través del Consorci s'intenta preservar aquest patrimoni que, recordem, és un patrimoni d'interès nacional, i crec que avui hem avançat en acords a totes bandes per possibilitar que la Diputació pugui fer unes inversions importants en interès de preservar, com dèiem, aquest patrimoni arquitectònic i cultural. Voldria destacar la sensibilitat i el compromís de la presidenta, no? Perquè s'ha vist com es preocupa d'aquests espais i com ha posat el nostre servei la Diputació de Barcelona. Per tant, això ho voldria destacar com a persona, com a presidenta, però també hem treballat i, per tant, el Consorci té moltes necessitats que, més enllà de les seves possibilitats del dia a dia, no? Són inversions concretes, principalment a la cripta i a l'entorn, i, per tant, el farem un pla de treball i que donarà resposta de forma progressiva a aquestes necessitats. Per tant, agrair aquesta visita i aquest compromís de la Diputació i especialment de la seva presidenta.